En aquest ben dit, parlarem d'un dels usos fonamentals del pronom en, que podem resumir així. En substitueix complements introduïts per la preposició de. Així podem dir, ens agrada la política i per això parlem sovint de política. O per evitar la repetició, podem substituir de política pel pronom en i dir, ens agrada la política i per això en parlem sovint. Vegem més exemples de complements començats per de, que reemplacem amb el pronom en. El pla era desfer-se dels enemics i se'n va desfer amb astúcia. Es burlava de les tradicions, però se'n burlava sense malícia. Observem que no sols s'usa el pronom en quan el complement començat per de és explícit i s'ha enunciat abans, sinó també quan apareix de manera implícita, com en els exemples següents. M'ha dit on viu, però me n'he oblidat. M'he oblidat d'on viu. Ho va prometre, però se n'ha desdit. S'ha desdit d'haver-ho promès. Si sabem francès o italià, comprovarem que aquestes llengües presenten el mateix ús. La politique nous plaît et donc nous en parlons souvent. La politica ci piace e quindi ne parliamo spesso. A banda, en pot usar-se com a complement d'un substantiu o adjectiu, com en les frases següents. Definiu l'atomisme i poseu exemples. Parla sempre del fill perquè n'està molt pagat. Finalment, en acompanya verbs de moviment juntament amb un altre pronom personal, com ara anar-se'n, tornar-se'n, eixir-se'n o sortir-se'n. Ben dit, la majoria dels complements començats per de es reemplacen amb el pronom en. Del problema, ara no en vull parlar. Se n'ha desdit de la promesa. Definiu l'atomisme i poseu-ne exemples.